200 són interessos. És a dir, 8.000 euros diaris d'interessos, aproximadament 1.300.000 pessetes tots els dies. I els propers anys, evidentment, van a ser pitjor quan comencem a amortitzar el capital dels préstecs demanats en aquesta legislatura. I com dic, molt més encara si comptem els de l'empresa, que no entren en aquests números que us he comentat, però que pugen, com dic, més de 60 milions d'euros i, per tant, estaríem parlant d'aproximadament un 50% més del que us he dit. De tota manera, esperem poder comentar aquests números d'una manera més clara o amb més coneixement de causa quan ens passen aquestes previsions que hem demanat i que no ens han facilitat encara, les previsions de la vida útil dels préstecs, i no se'ns han passat, tot i ser un document que nosaltres entenem essencial per a poder prendre decisions que hauria, i per tant un document que hauria de tindre permanentment actualitzat. Per tant, estem davant d'un govern voraç, un govern tremendament voraç, que s'endeuta sense mida, jo diria que s'endeuta